Víctor, buen día. Buen día. El domicili del senyor Victoriano, el que faig és realitzar totes aquelles tasques que ell no pot realitzar sol de la seva vida diària, però sobretot intentem fer contenció psicològica perquè el senyor, la persona, pugui fer en el màxim possible la seva vida d'una manera autònoma. I mirem sobretot doncs, de fer aquest paper de facilitadors perquè puguin recuperar autonomia i autoestima per poder continuar amb la seva vida. Però el més important és recuperar la dignitat de la persona. I és un tema de reciprocitat. Com voldria jo ser atès el dia de demà? Doncs aquesta és la tasca que fem des de Suara, des del servei a domicili. Em sento realitzat perquè estàs desenvolupant una tasca que és necessària i, a més, és molt agraïda. Estoy muy, muy, muy contento con él. Todas las veces que viene la jefa, le digo, no me quite a Isidro, por favor, y me dice, Víctor, no, no te quito a Isidro. Y me dicen los vecinos, Víctor, has tenido suerte que venga a Isidro. Desde que viene Isidro, estás mucho mejor. Nosaltres som una cooperativa de treball, d'iniciativa social, això vol dir que no tenim lucre. Prestem serveis públics vinculats a l'atenció, la cura, l'educació de les persones. Treballem amb infants, amb famílies en risc, amb persones sense llar, amb gent gran. Ens hem anat dotant d'un model de participació propi. Aquí hem desenvolupat tot un itinerari formatiu, un itinerari de participació, que ens permet conèixer-nos entre nosaltres, conèixer el model cooperatiu, conèixer el model de Suara i també fer-lo gran i fer-lo créixer i anar-lo adaptant a les noves realitats que necessitem. Ens sentim socis de la cooperativa, per tant, participem del nostre projecte, no és qualsevol empresa, és la nostra empresa, i per tant aquí el que fa és que estiguem molt més involucrats, molt més compromeses amb el futur de la cooperativa. El que ens regeix són els valors que entre tots també hem decidit que són els valors que nosaltres volem per la nostra cooperativa. Ser propers, ser participatius, socialment responsables i que, per tant, donem sentit a aquests valors i que els anem confluint en el nostre dia a dia. Més enllà d'un capital, més enllà d'un lucre, hi ha una manera de construir societat, de construir economia, no? Llavors, les cooperatives el que et fan, el que et permeten és això. No només vas a un lloc de feina, sinó que construeixes realitat, construeixes futur. Aquesta és la gran diferència entre treballar en qualsevol empresa o treballar en una cooperativa. El treballar en cooperativa vol dir caminar junts. I això ho has de fer tant amb les persones que tens com amb les persones amb qui treballes. Simplement treballar en cooperativa és la manera més lògica de treballar.